Nosaltres, com a UGT, hem fet un informe on posen totes les dades i totes les coses que nosaltres volem que tota la població sàpiga com estem, d'on venim i on anem. Nosaltres venim d'una precarietat de fa molts anys en la sanitat pública, amb moltes retallades, que ha hagut, que això ha desembocat a la pandèmia, durant la pandèmia de la Covid, i que això va fer pues, el tancament de la primària, que és la primera via d'entrada del personal i de tots els usuaris, i que els hospitals de tercer nivell es van convertir en 2 setmanes en 100% Covid. Nosaltres volem denunciar la precarietat laboral en la que ha treballat molt del personal sanitari durant la pandèmia, sense EPI, sense medis per a poder fer la nostra tasca dia a dia, i tot això ha desencadenat pues, amb una sensació d'inseguretat, d'irresponsabilitat per part del govern, que fa molt de temps que no creu en la sanitat. Nosaltres apostem per la sanitat pública 100%, i des d'aquí volem reivindicar aquest fet. Durant tota la pandèmia ha sigut unes dades increïbles i que han estat molt per sota de lo que nosaltres pensàvem que hauria de ser. La responsabilitat dels professionals ha sigut al 100%, des del primer, des dels metges, acabant pel personal de manteniment, passant per tècnics de laboratori, d'infermeria, tècnics de ratxos, tothom ha estat al 100% donant la seva responsabilitat davant d'una pandèmia que no sabien ni d'on venia ni d'on anava. Per això volem dir des de la UGT que nosaltres estem a favor de que no n'hi hagi precarietat laboral dins del personal sanitari. Actualment estem en més d'un 50% de precarietat, i el que volem és que aquesta precarietat acabi. I volem millores de condicions laborals, i també volem que tots els usuaris pacients estiguin ben atesos, i que la nostra professionalitat vagi més enllà de lo que és un govern sense recursos i un govern que no aposta per la sanitat, i sense pressupostos per als treballadors i les treballadores de la sanitat catalana. La presentació d'aquest informe dona el tret de sortida a una full de ruta on intentem posar en evidència les carències del nostre sistema sanitari públic català, que diem que està tocat de mort per manca de finançament. Portem molts anys amb retallades, les retallades porten conseqüències, i tot i que la classe política pensa que aquestes conseqüències en els serveis essencials no són greus, nosaltres denunciem que són molt greus. Amb aquest full de ruta portarem la presentació d'aquest informe als territoris d'arreu de Catalunya, portarem mocions a tots els ajuntaments, i bueno, farem una sèrie de reunions amb tots els grups parlamentaris que tenen representació del Parlament de Catalunya, per explicar-los quina és la situació del nostre sistema sanitari català i quines són les nostres propostes per intentar revertir aquesta situació. Evidentment, volem comptar amb la resta d'organitzacions, tant veïnals com sindicals, per intentar de revertir la situació del sistema sanitari català, però algú havia de posar la primera pedra. La UGT de Catalunya té clar que el sistema sanitari català avui se sustenta amb la professionalitat i la implicació dels seus treballadors sanitaris, però que això no es pot mantenir en el temps. Els governs han de prendre nota, han de prendre decisions, i les decisions han d'anar en millorar les condicions dels treballadors i les treballadores del sistema sanitari, i de posar més calés als pressupostos del sistema sanitari català.